Bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes a aquesta sisena jornada gastronòmica de les plantes oblidades, amb tantes activitats. Doncs aquí tenim les xerrades tècniques. En concret, la propera xerrada és la Roser Meller. La Roser ens parlarà d'un tema que contrasta completament amb l'anterior, que si heu estat alguns i repetiu era sobre domesticació de plantes, doncs ara ens anem als tints vegetals, un tema de vegades potser no massa conegut, ara en parlava amb ella. La Roser és pionera en aquest tema, fa ja molts anys, me comenta quasi 20 anys que es dedica als tints, primer una miqueta per interès particular i després ja han vist una miqueta la possibilitat d'això de comercialitzar-ho i té apuntada la Macarulla, que és aquesta mena de projecte de comercialització de teixits amb tints vegetals, i ens il·lustrarà sobre aquest tema, un tema etnobotànic que, ja dic, potser no coneixem massa, però que podria ajudar-nos a no dependre de la química, de tots aquests colorants que tenim químics, que ens portem damunt posats, i en canvi tenim alternatives com la que ja ens comentarà ara. Veig que portes aquí un munt de cosetes, ja ens aniràs explicant. Pensem uns 35-40 minuts màxim, perquè així després tinguem temps també per comentar, que abans hi ha hagut una bona estona de poder xerrar amb ella i preguntar i comentar la jugada. Doncs res més, gràcies, Roser, com vulguis. Doncs moltes gràcies a Xarculant per donar-me l'oportunitat de fer aquesta presentació i també a tots vosaltres per venir a escoltar. Suposo que se sent bé, no? No hi ha problema amb això, que jo no estic molt acostumada als micros, llavors. A veure, us parlaré una mica d'això, de dades etnobotàniques. No sé si esteu molt al cas del que és això, però és informació que recull a partir d'entrevistes, sobretot de gent gran. I en el tema de plantes tintorials i usos tintorials, ja ho veureu que hi ha moltes plantes que es poden fer servir, però realment els usos que s'han fet servir aquí o que ens han arribat, potser no hi ha molta quantitat de dades. Però bé, a veure si me'n surto amb això. Primer us faig una mica de resum de qui soc. Potser algú ja em coneix, però bàsicament jo soc agrònoma i m'he format també en art tèxtil. Des de fa molts anys, des del 2004, he treballat i continuo treballant en valorització de flora silvestre, que bàsicament és veure què tenim i què en podem fer i com la podem utilitzar, sobretot del nostre medi natural, sense fer malbé el medi. I també des del 2000, és el que deia ara el Xavier, jo tinc un interès particular per les plantes tintorials. M'agrada, quan fa això, uns 20 anys aproximadament, vaig descobrir, entre cometes, que hi havia una planta de color verd que podies aconseguir el color blau. I això va ser com de dir, ostres, com pot ser que d'una planta puguis treure un color? I a partir d'aquí va començar tot. Llavors, ara actualment soc docent i artesana a través d'aquest projecte meu que és la Macarulla. Bàsicament faig peces de roba tintades amb plantes, per exemple aquest mocador, aquest folar que porto jo està fet amb tints naturals, amb castanyer i macarulla, i també faig tallers de tintura natural, sobretot treballo bastant amb el Museu de la Tècnica de Manresa. Llavors també faig d'assessories tècniques, de valorització de flora i també com a gestora de projectes, vull dir, combino una mica tot. I a part, des del 2019, col·laboro amb un grup d'etnobotànica, que és l'Etnobiofic, que em sembla que més tard, o no sé, al llarg del dia, hi ha una presentació també d'una base de dades. Llavors, dintre del marc d'aquesta col·laboració, he tingut l'oportunitat de veure quines dades etnobotàniques hi havia sobre plantes tintorials. I és el que us explicaré. Seguim. Ara. Primer us poso en context del que són les plantes tintorials. No sé si poc o molt coneixeu el que és, o esteu habituats a quines plantes.
Les plantes tintorials s'han fet servir... Ai, com és que no va això? Vale. Bueno, ja m'acostumaré, perdoneu. Fins a més o menys fa 150 anys, els colors, bàsicament, s'obtenien a partir de materials naturals. Sobretot plantes, també podien ser insectes, podien ser minerals, però sobretot plantes, perquè potser era el recurs més accessible. Llavors, en aquella època s'han fet servir des de l'antiguitat, des que els humans som humans, pràcticament, perquè la recerca del color ha sigut sempre com un peixet per la humanitat. Sempre hem buscat allò que ens pot fer diferents, i una cosa que ens pot fer diferents és el color. Ara, per exemple, és això, ens vestim segons el temps que fa i així, o triem els colors, moltes vegades són com un símbol, els colors, doncs sempre ha sigut així, sempre. Llavors, als inicis dels temps, el color no era una qualitat, és a dir, una cosa era vermella i era allò, el vermell era aquella cosa, no era que, no sé, una pedra no, un insecte, per exemple, el Kermes vermilion, que és un insecte, és un paràsit, del qual es treia el color vermell, això era el vermell. I a nivell d'etimologia, la paraula vermell ve de vermilio, que vol dir cuc. Vull dir que s'associava la cosa al color. No sé si... Després, si teniu dubtes, ja anirem parlant. També el color era símbol de poder, perquè el color era molt difícil d'obtenir. No era fàcil aconseguir vermells. Això, no sé si ho veieu des d'aquí, el blau, el vermell, el violat, eren els colors més difícils i també els més costosos. Llavors, es parlava o es diferenciava les plantes i matèries que se'n deien de gran tint, que eren les que s'utilitzaven més sovint per fer colors, i també hi havia tota una sèrie de plantes que eren potser menys conegudes, que eren les que feia servir la gent més de classe baixa, que normalment vestien dels colors propis de les fibres, bàsicament llana, lli i més endavant cotó. Però al principi bàsicament era cànem també, que eren colors naturals, colors beix, colors marrons, colors crus. I les plantes que feien servir a nivell popular normalment eren les plantes que tenien al seu voltant, no anaven a buscar plantes que no trobessin a prop. En canvi, les matèries i les plantes de gran tint sí que eren plantes ja cultivades, plantes que es coneixia que tenien un poder tintorial important, i aquestes sí que eren ja per fer indumentària de gent poderosa, per fer, per exemple, tapissos i tot això. Llavors, el que us deia, fa aproximadament uns 150 anys, més o menys, es va descobrir el primer tint sintètic, que era la malveïna, d'una forma casual. I això va permetre democratitzar el color. És a dir, que el color va passar de ser una cosa, una matèria, a una qualitat. Podies tenir una mateixa peça de roba de diferents colors, perquè era molt fàcil tenyir. A més, és molt curiós perquè la malveïna és de color lila, és de color violat, que era el color més car i més difícil d'aconseguir. I clar, el procés d'aconseguir malveïna era molt senzill, molt econòmic, i va ser com una revolució molt important. De fet, moltes empreses químiques d'ara van iniciar el seu camí com a empreses de tintoreria, de fabricació de tints. Perdoneu. Bé, això seria una mica el passat. A veure, ara mateix què tenim? Bé, a partir, el que us deia abans, a partir d'aquesta democratització del color i de l'aparició dels tints químics,
doncs, evidentment, tot el que eren tints vegetals va desaparèixer a nivell de producció de color, perquè era molt car, era ineficient, era molt complicat. I, a més, la gamma de colors era limitada, amb la qual cosa van pràcticament desaparèixer. Des de fa uns 20 anys aproximadament, s'ha començat a tenir més consciència, ja tots ho sabeu, a nivell ambiental, a nivell social, en el sector del tèxtil, perquè és un dels sectors més contaminants. Penseu que un 20% de la contaminació de l'aigua es deu als processos tèxtils, amb la qual cosa, i dels més contaminants són la tintoreria. I això fa que s'hagi de fer alguna cosa, no podem quedar-nos de braços plegats. Llavors, juntament amb el fet que d'alguna manera estem tots volent retornar a l'origen, de tocar el que és la natura, doncs s'han començat a fer servir, o els tints naturals suposen una possible alternativa a aquest ús de tints sintètics. No sé si tenim connexió a internet aquí, pot ser? No ho sé. No? Crec que hi ha, però no acaba de tirar massa. Prova, si vols. És que ho he de fer amb el del mig, no? Sí. Aquí? Si apreto, anirà? Provo des d'aquí. Ho proves des d'aquí, vale. A veure. A veure. Ah, sí. Ah, no ha anat. No. Bé, és igual. Tenia un enllaç, si us és curiós, vull dir, ara hi ha grans empreses que ja fan petites col·leccions de roba amb tints naturals. I, si ho busqueu, tintes naturales o ropa con tintes naturals, segur que us sortiran diverses empreses. I més que res perquè sigueu conscients que ara ja és una realitat, que potser fa uns anys això d'utilitzar les plantes per tenyir era una mica estrany, però ara comença a tenir mercat, comença a tenir un interès. I ara ja hem passat en aquesta, però bueno. Bàsicament, el problema dels tints naturals, no sé si el coneixeu, però bàsicament és la solidesa dels colors. Moltes vegades els colors són colors orgànics que no aguanten tant potser com els colors químics. A mi, més que no aguantar, és que canvien, i de fet el que hem de canviar també com a consumidors és el fet aquest, d'entendre que tot canvia i no volem acceptar que tot canvia, però és la realitat, nosaltres també canviem amb el temps. Llavors és això, bàsicament el futur dels tints naturals passa per millorar l'eficiència perquè no tots els colors que fem servir ara es poden fer en plantes, però n'hi ha molts que sí, i alguns es podrien millorar molt el procés perquè es fan servir quantitats d'aigua també importants, vull dir, no és allò que diguis, és la solució a tots els problemes de la tintoreria actual, no és ben bé així, però hi ha coses que sí que es poden fer en plantes i hi ha coses que potser no val la pena. S'hauria de millorar la solidesa dels processos, s'hauria d'educar molt bé al consumidor final i també als productors perquè siguin conscients del que implica, que també és un cost més gran i és això, i que són colors amb vida, són colors que canvien. No són colors que són una sola molècula, sinó que són colors que tenen diferents molècules en la seva composició. Per tant, segons si s'oxiden més o menys, doncs canviaran d'una manera o d'una altra. I sobretot, també és molt important ser conscients que els tints naturals poden ser una opció per fer més sostenible el tèxtil, a nivell de que podem fer servir cultius tintorials que es coneixen des de l'antiguitat, per exemple la roja, es poden utilitzar residus de la indústria agroalimentària que no se'n fa res actualment i que poden servir com a base de colors o de part del procés del color natural, i també és una oportunitat per utilitzar plantes silvestres que no s'aprofiten i que podrien tenir una sortida. Llavors, en aquest context, a veure, una mica és, i ara ens parlaràs de... Ai, perdó.
Sí. De dades etnobotàniques i com es lliga això? Doncs, a veure, l'etnobotànica ens serveix per veure quines espècies s'havien utilitzat antigament en el nostre entorn i potser trobar algunes que siguin prou interessants per desenvolupar-ne colors, per exemple. Llavors, amb aquest marc del grup on col·laboro de l'Etnobiofic, és això que us deia, vaig tenir la possibilitat d'accedir a una sèrie de dades que formen part d'això, de l'etnobotànica dels Països Catalans, que és una base de dades molt gran, amb tot el recull de dades que provenen de tesis doctorals, d'estudis de recerca etnobotànica, que es fan en base a entrevistes a persones grans, i que aquestes persones diuen jo feia servir aquesta planta per aquest ús. I és cert que hi ha molt poquetes dades a nivell tintorial, perquè no s'ha fet mai una recerca dirigida a veure quines espècies es feien servir com a espècies tintorials, però alguna cosa hi ha. I a més, també el que va passar és això, que a partir que es van començar a sintetitzar els tints químics, els seus deia, com que les plantes es van deixar d'utilitzar, també a nivell popular es va perdre aquest coneixement. Llavors, aquí us he fet una mica de resum de tot, que ara, si un cas, ho anem explicant. D'aquestes dades etnobotàniques disposem de 109 reports, que és molt poquet, perquè penseu que en aquesta base de dades d'etnobotànica, només d'usos medicinals hi ha potser més de 54.000, em sembla, reports. Un report vol dir és una informació que aporta una persona sobre una planta i un ús. Llavors, una mateixa persona pot aportar molts reports. Llavors, d'usos tintorials només n'hi ha 109. 109 d'un munt d'informació. Llavors, tenim la sort que aquests 109 reports són tant de Catalunya, de les Illes Balears i del País Valencià, sobretot de Catalunya, perquè és on s'ha fet més recerca etnobotànica, però també hi ha reports que són d'això, de les Balears, i que són molt interessants. A nivell d'informant, que són les persones que van donar la informació, doncs, bàsicament, les que van donar més informació, el 78% dels reports, els van donar gent que van néixer abans del 1950, amb la qual cosa vol dir que les persones més grans de totes eren les que recordaven algun ús que a vegades et diuen doncs la meva àvia feia, és a dir, que si la seva àvia feia tal cosa vol dir que ens n'anem molt lluny. Però això, que s'ha perdut bastant. Llavors, la majoria només aportaven un sol report, és a dir, que és un coneixement que és molt minoritari, o entre 1 i 3, i només una persona va aportar 19 reports, que aquesta persona és una senyora molt gran de les Garrigues, que és artista i és tintorera. I clar, aquesta senyora en sap molt, però tota la resta, si no eren persones que realment es dediquessin al tema, doncs no hi havia gaire informació. Llavors, a nivell d'usos, dintre dels reports que hi ha, doncs veieu tots aquests usos, no només és tintoreria tèxtil, perquè moltes vegades els reports són, per exemple, el noguer servia per donar color, i ja està. Clar, a partir d'aquí pots interpretar moltes coses, no? Pot ser per donar color a la roba, per donar color al cabell, per donar color a moltes coses. N'hi ha alguns altres que són més concrets, que et diuen servia per tenyir la llana de groc. Llavors, doncs, ja tens més pistes, no? Però bàsicament és això. La major part dels usos eren tèxtils, però també n'hi havia per la fusta, per embellir les pedres, és a dir, per una pedra fer-la que passi com a més antiga,
per tintar les xarxes de pesca, que això són usos potser curiosos, no? Que ara dius, ui, com pot ser que les tintessin les xarxes de pesca? Doncs sí, les devien tintar, suposo, per evitar que es veiessin tant a dins del mar i per millorar també la resistència. També els colorants alimentaris, evidentment, colorants de begudes, colorants de sabó, per tenyir la pell i el cuiro, el cabell també, i també hi ha petits usos, o algun report molt minoritari d'això, de pintura amb calç, de baldufes, amb algunes espècies, o per fer la tinta, etc. A nivell de colors, només hi ha informació de 29 reports, no hi ha més. Vull dir que és també molt petit, però bueno, és el que hi ha. I la majoria d'aquests reports fan referència a usos tèxtils i aquests són els colors. La majoria de colors que reporten són el groc i el vermell. El groc, bàsicament, perquè és un dels colors més abundants a la natura i en totes les espècies botàniques. Hi ha algunes espècies, per exemple, la Reseda luteola, la Genista scorpius, que és l'argelaga, la Reseda luteola és la galda, que és una planta tintorera típica, que ja es coneix des de fa molts anys i molts anys que donen groc. N'hi ha d'altres que potser sorprenen, per exemple, el roser. El roser groc, jo no... Quan et dediques una mica a la tintoreria, hi ha resultats que dius, no sé d'on ho han tret, però es podria intentar esbrinar. Per exemple, del vermell tenim la Rubia tinctorum, que és la roja, se'n fa servir l'arrel i s'obté colors així, com aquest. I també es feien servir moltes escorces dels arbres que es tenien al voltant, sobretot de roures i d'alzines. També veieu que, per exemple, d'una mateixa planta s'obtenien diversos colors. Per exemple, la roja et dona vermell, però també et dona un color marró. Depèn del procés que es fa. Què més? El negre, un blau verdós i un verd. Perdoneu. A nivell dels mordents, no sé, en el procés de tinció, per tal que els tints naturals quedin fixats i siguin més sòlids amb els teixits, es fan servir una sèrie de sals que són els mordents, s'anomenen mordents, que es fa abans de tintar. Llavors, hi ha algun report, molt poquets reports, que et donen informació sobre això, sobre quins mordents s'utilitzaven, que bàsicament és l'alum, que és una sal d'alumini, i el cremor tàrtar, que és l'àcid tartàric que prové del procés de vinificació. I també, en algun cas, et diuen que no s'ha de mordentar. És això, és molt poqueta informació, però et pot ser útil. I la majoria no tenien informació sobre mordents. Llavors, pel que fa als suports, és a dir, el que es tintava, el que es pintava, doncs bàsicament veieu això. De tèxtils, la major part de reports parlen de es tintava la roba i ja està, i la roba pot ser moltes coses. Alguns són més específics i et parlen de cotó o de llana, altres fan referència als sacs, al marcatge de sacs, a l'estampació, i el cabell, el sabó, la fusta, pell, cuiro, una mica el que hem estat parlant abans. Llavors, pel que fa a tàxons, pel que fa a les espècies, d'aquests reports en surten 41 tàxons, 41 espècies.
I d'aquests, els més citats són aquests que teniu aquí, que ara els explicarem una miqueta, i també hi ha 6 tàxons que tenen més d'un ús, és a dir, que són com més versàtils. Llavors hi ha tota una sèrie de tàxons, la major part de tàxons només estan reportats amb un ús, és a dir, tal espècie per això, i ja està. I aquí, aquests són els més citats i amb més d'un ús. Diguéssim, si em preguntéssiu quina és l'espècie característica dels països catalans a nivell tradicional, evidentment és el noguer. El noguer és la planta que s'ha fet servir més a nivell tradicional, a nivell popular. I s'ha fet servir, això, evidentment, per la preparació de begudes, tots coneixeu la ratafia, per netejar la roba negra, per donar-li més brillantor, per tenyir la fusta amb la nogalina, per tenyir el cabell, per tintar, que per tintar es fa servir tant la fulla com el fruit. Això, aquí teniu. Es fa servir la pellofa verda. Quan aquesta està una mica massa verda, quan es comencen a obrir, llavors és el que es fa servir. I també, perdoneu, això que diu un ús no determinat vol dir que el report no donava prou informació per saber si era un ús tèxtil o un ús cosmètic o quina mena d'ús. Simplement vol dir això. I totes les referències fan referència a que els colors són negre o fosc, cosa que és una mica sorprenent perquè, per exemple, amb les fulles, si fa servir fulles de noguer, el color és groc, i és un groc bastant potent. Però, és això, el coneixement tradicional, és a dir, que arribés el coneixement a la nostra època no vol dir que aquesta gent fessin servir aquestes plantes. Pot ser que haguessin sentit dir que es feia això, però, tampoc ho coneixien del tot. Una altra espècie és l'alzina i la surera, que d'aquestes de tot el que són arbres, habitualment es feien servir les escorces. I els colors que es diuen que s'obtenien són colors vermellosos. Jo no ho he fet servir mai, però seria molt interessant poder-ho fer servir. Té una certa lògica perquè les escorces tenen molts tanins i també tenen sovint antraquinones, que són els responsables del color aquest vermellós. Altres espècies que es feien servir eren l'heura, és una de les més citades, no tant per tintoreria, sinó més aviat per això, per rentar la roba negra. És l'ús més comú que se cita, per donar brillantor a la roba fosca o negra. Llavors també, suposo que poc o molt coneixeu... Ui, és que estic molt afònica últimament i... La pela de la magrana és molt conegut, tothom suposo que és això, si poc o molt esteu en aquest món dels tints naturals, un dels primers tints que es fan servir és la magrana. I es fa servir això, la pela, per obtenir colors grocs i també marrons. Llavors hi ha la Gofalaga tintòria, Timelaea tintòria, que també es feia servir. Es feia servir la flor per tintar i l'arrel per fer tinta, que això també és molt interessant. Llavors, altres espècies que no són, que només tenen un ús, però que són bastant citades,
són el pi, el pi blanc, que es feia servir per tenyir xarxes, i veieu, aquí us ho he posat, es feia servir l'escorça i la informació que tens del report és això. Es picava, es bullia i s'hi tiraven les xarxes. I ja està. No tens més. Cosa que, ja et diu alguna cosa, però clar, jo almenys quan veig això penso, ostres, m'agradaria saber-ne més, no? A veure com ho devien fer. No sé si potser posaven algun mordent o no, vés a saber. Aquesta altra, Citrinus hypocystis, és una planta que és una planta paràsita de les estepes i no diuen què es feia servir, jo crec que tota la planta, perquè és realment molt petitona, i es feia, es tenyia la roba i ja està, no diuen res més. I aquest ús està citat a Formentera. És curiós, no? Però és això, aquesta planta creix bàsicament en allà, amb la qual cosa és això, la gent el que feia era, què tinc aquí? Doncs agafo el que tinc i ho faig servir per tintar i ja està. I la cervera és també curiós l'ús que se'n feia, que era per marcar sacs. Les cerves tenen un suc que té molt taní i normalment el taní amb el ferro reacciona i fa el color negre. Llavors es devia fer servir per això, per marcar els sacs de gra, per dir, això és meu, i ho feien servir amb suc de cerva. Llavors, els tàxons amb un únic ús, doncs aquí teniu tot això. Veieu que n'hi ha que l'oxalis, per exemple, és el que us he dit abans que es feien per pintar les baldufes. Es posava amb calç viva i això ho feien servir per pintar baldufes. No sé. Clar, a partir d'aquí, jo, clar, que soc curiosa i així, penso, ostres, doncs m'agradaria provar-ho, a veure quin color surt, o si realment és persistent o no, i, és un món per descobrir. D'usos tintorials, ja us he dit que són els que més estan reportats, i tenim plantes molt típiques, la roja, que us he dit abans, la roja silvestre, que és la rúbia peregrina, el pericó, l'Hipericum perforatum. Hi ha usos curiosos, per exemple, l'espinac, que sí que dona un color verd molt intens, quan és fresc i el tritures, i si feu una pintura d'espinacs és molt fàcil de fer, però sobre teixit és un color que no és gaire persistent, amb la qual cosa sobta una mica que realment es fes servir. La galda, la luteola, llavors n'hi ha algunes que són curioses, per exemple, aquesta que diu Anacyclus clavatus, que és el penigroc, és una mena de margarita que, de fet, segurament, és un ús que aquesta espècie és molt comuna aquí i segurament es feia servir com a substitutiva de l'Anthemis tinctoria, que és la típica margarita que es fa servir per tenyir. I, bàsicament és una mica aquesta... L'esparrallac, la Santolina camaciparisus, també és molt típica. L'argelaga, que és la Genista scorpius, també és molt típica d'aquí, de fer-la servir, vull dir que segurament que potser l'heu fet servir fins i tot. I bé, aquí s'acabaria. Però abans d'acabar, m'agradaria això, que aquí us he donat unes dades que són molt poquetes dades
Però és això, que si el que és necessari ara, crec jo, és posar en comú tot el coneixement, no? Perquè des de fa uns quants anys, que és això, que hi ha molta gent que anem tintant, no? O que fem servir plantes i que el que és interessant és saber quines plantes es fan servir aquí per poder, doncs això, no? Veure quines són les que tenen més opcions de ser utilitzades a nivell més comercial, no? A nivell d'això, de dir, quines es podrien cultivar, quines es podrien aprofitar del medi, quins residus ens poden fer servei per això, per poder tintar, i ja està. És a dir, que si algú es dedica a tintar, doncs si ens posem en contacte, així podrem fer una mica de xarxa i poder conèixer una mica el que fem cadascú. I ja està. Ara si teniu dubtes, preguntes, doncs...